Final del partit, derrota injusta. S'ha de fer alguna cosa per revertir la situació, amb masses pocs punts a aquesta alçada de la temporada. Hi ha temps per recuperar-se, però s'ha de fer un canvi d'actitud. No ha pogut ser. Penal injust i falta de mig del camp constructiva del Girona. Esperem que demà el Barça ens doni una alegria a Mestalla, camp dificilíssim, però esperem que el Barça li foti 7 o 8 a València, no? Un 0-7, un 0-8 estaria bé, no? Fins demà, adeu!